Hola, què tal? Estan benvinguts una setmana més a l'espai de la entrevista. Avui centrem la nostra atenció en el patrimoni. Ja es contàvem fa uns dies en Telesafor i en Ràdio Gandia Ser aquesta inversió que va rebre el castell de Marinyent, de Benifairó de la Valldigna, 350.000 euros, 200.000 euros dels pressupostos generals de l'Estat i 150.000 euros de la Generalitat Valenciana. I també volem parlar d'aquesta llei que aprovava les Corts Valencianes recentment, la llei que protegeix i impulsa el monestir de Santa Maria de la Valldigna, ubicat a Simat, i parlem de totes aquestes qüestions en l'alcalde de Benifairó, Josep Antoni Alberola. Benvingut. Hola, moltes gràcies. Centre en l'atenció del patrimoni perquè són les últimes notícies, encara que abarcarem moltes més qüestions. Parle primer d'aquest impuls que dona, que arriba per al castell de Marinyent, per al castell de la Reina Mora, com coneguem, és que som de la Valldigna. Són 350.000 euros, 200.000, com diuen, de pressupost general de l'Estat i 150.000 de la Generalitat Valenciana. Què suposa això? Per fi és... És una xicoteta partida, diríem, perquè necessita molt el castell, però és un pas important per a Benifairó. Sí, clar, és un pas important perquè ahir n'hi ha que consolidar alguns murs, n'hi ha que restaurar algunes zones i la reclamació per part de l'Ajuntament de Benifairó a l'Estat perquè participara, perquè és un bé d'interès cultural, pues ha sigut des de fa anys, portant tota aquesta legislatura i la passada reclamant que ens ajudaren. L'ajuda ve gràcies a les negociacions d'Esquerra Republicana de Catalunya. Tot s'ha de dir que ells ho han negociat i han sigut els que ho han aconseguit. I, per tant, per aquest aspecte, molt contents, molt pagats i molt bé. Per part de l'ajuda de la Generalitat, això és un figues d'un altre panel, perquè, igual com altres pobles, anem renunciant. Són 150.000 euros, però és una ajuda molt menor del que van demanar. I des de la conselleria ens han dit que hem de pagar com a mínim l'Ajuntament de Benifairó una xifra semblant, entre 100.000 i 150.000 euros. Nosaltres hem dit que això és impossible. Això no pot estar dins dels pressupostos d'un poble menut com Benifairó. I tornem a estar un poc en la de sempre. Un poble menut li fiquen aquestes condicions i no pot. És a dir, al final, aquestes coses indirectament a qui beneficia a pobles pues, o ciutats com Gandia, Xàtiva, Ontinyent, no sé si Oliva, Tavernes, per què? Perquè 100.000 euros per a Gandia, però dic perquè estem així, estem a Alzira, diria Alzira, pues, són 5 o 10.000 euros Benifairó. 5 o 10.000 euros Benifairó ho pot pagar. Moltes subvencions no venen a pagar el 50%, la majoria va per índex de població i, per exemple, nosaltres normalment paguem un 15% o un 20% de la subvenció. Però està pràcticament del 50%, igual que ho està fent Benifairó, ho sé, en Costa, que hi ha un reguer de poblacions que van a renunciar. I és un problema que ens ocasiona aquest tipus de subvencions que al final els pobles menuts hem de renunciar i els pobles grans són els que beneficien. El problema de les subvencions moltes vegades és complex perquè ens presentem a concurrències competitives però es demanen que fem una memòria, es demanen que fem uns projectes. Tot això costa molts diners, també. Clar, no tenim és tècnic, nosaltres no tenim un arqueòleg municipal. Hem de fer-ho mitjançant un servei privat i ens costa 1.500, 2.000 euros. Clar, després la subvenció, pel barematge que es fa, completament normal, no es toca. Al cap de l'any, igual ens hem gastat 8, 10, 15.000 euros. Mentre que les ciutats i els pobles grans que tenen aquests tècnics no se n'han gastat. I això realment, pues 10.000 euros en Benifairó són molts diners. Són molts diners, sí, són molts diners i no n'hi és qüestió de pujar així a impostos ni res per a poder pagar això, que al final, si és un bé d'interès cultural, les administracions superiors haurien de fer-se càrrec. Vostè sempre ha reclamat això, perquè ja que hem anomenat així l'1,5% de l'IVA cultural, que moltes voltes es destina... Posa, per exemple, el castell de Bairén, per semblança en el que estem parlant també d'un castell. Claro, tot això ve supeditat a lo que deia vostè, de els ajuntaments han de fer front a una quantia quasi igual. Això és impossible. Això sempre és... I sempre perjudicats, moltes pobles xicotets, que en aquest cas són els que menys fons tenen per impulsar això. Sí, sí, i a part que l'1,5% ha d'haver una inversió de l'Estat al voltant del terme. Òbviament, en Benifairó, l'Estat no, o en Tavernes, o en Simat, l'Estat no ha fet aquest tipus d'inversions. Que jo sàpiga, pues, els jornals de la Guàrdia Civil i poc més.
O sea, la felicitat no és completa d'aixes ajudes que va rebre. Estem agraïts, que aquests diners són importants. Sí, per supost. La veritat és que l'altre dia que parlàvem nosaltres amb la senadora, en Elisenda Pérez, d'Esquerra Republicana, que és la que ha fet possible que també això entre ahir, com els arriba? Perquè al final algú té que portar la reivindicació de Benifairó més enllà de la Valldigna, de la Safor, i que arribi això al Senat. És molt important, perquè situen el mapa també. Són 12.000 euros, però són bons, no fem res lleig de que això és poc, però bueno, espereix, es comença. Com arriba això hasta allà per a que arribi al Senat? Sí, el Senat, algunes vegades s'ha parlat de Benifairó, per mig del senador Carles Mulet, del Castell també, i del riu Vaca, però en aquesta ocasió va ser per mig del regidor de Proposem, que ell és militant d'Esquerra Republicana, qui ell es posa en contacte amb els membres del seu partit i fan la proposta. Primer van fer una pregunta en el Senat i després van fer la proposta per incloure-ho en els pressupostos de l'Estat i en la negociació que han tingut en el govern de l'Estat, ha sigut factible ficar aquests diners. En aquesta quantia, parlava vostè, clar, Benifairó ja tenia un pla director de fa molts anys, de fa dècades, per a ser castell, però que mai havia sigut possible, perquè el que comentava era de no tenim arqueòleg, hem de buscar un equip tècnic, això s'ha de pagar en subvencions també. Ara refà aquest pla director, com serà possible començar a avançar en aquest aspecte? Bé, tenim un pla director que no té ni dos mesos, que es va presentar a l'Ajuntament. S'ha fet gràcies a una subvenció de la Diputació, són 25.000 euros, són documents molt extensos i molt tècnics, no són documents fàcils de fer. L'ha fet gent del Politécnic de València. Clar, ara, al fer les obres, ells tenen un document a partir del qual poden treballar i decidir. El que és més urgent és aquesta part. En el pla director ahir tot s'ha estudiat i ja tenen des d'on agafar-se per fer la licitació i per poder plantejar les obres a partir del pla director. El pla director és importantíssim tindre, per tindre clar quines coses són més prioritàries, quines altres, com s'ha de treballar allà dalt. Per exemple, és que una cosa tan senzilla com desbrossar s'ha de fer acompanyant d'un arqueòleg, perquè clar, pots fer prou de destrosso. Ahir, per exemple, des dels treballadors de la Mancomunitat van netejar tota la zona del castell l'any passat, en guany tornant a fer-ho, i cada vegada que pugen, una ha de ser en un permís de la Direcció General de Patrimoni, acompanyats d'un arqueòleg, i la dificultat és tremenda en el castell. Allí, per netejar-se en certes zones, s'havien de despenjar en arnès. La tarea més fàcil que és desbrossar es fa complexa. Sí, perquè l'accés a l'edifici és el que és, i una vegada dalt, l'accés a certes zones, això despenjant-se en arnès. A més, cridava molt l'atenció l'any passat, crec que va ser quan començaven ahir algunes xicotetes obres de consolidació, poder com pujar aquestes pedres en helicòpter, però és que no n'hi ha possibilitat, l'accés és complicat a peu, per a pujar els materials és molt difícil també això, aquest treball. Sí, s'ha de pujar en helicòpter o en animals, o en peus d'helicòpters, el cost és el mateix, de pujar animals o en helicòpter, va ser el mateix, i sí, crida molt l'atenció haver de pujar. Tinguem en compte que pujar el material són 5.000 euros, baixar el material 5.000 euros més. Només això, per a fer una obra ja tens 10.000 euros de despesa només arrencant. Ja se'n va part del pressupost. Només arrencant. S'ha deixat perdre massa temps? S'ha deixat que derrocar-se tampoc, però que és malbé, és un edifici com aquest, no parlo, evidentment, per part de Benifairó, que sempre ha tingut ahir el seu èmfasi en això, però s'ha deixat perdre, perquè a més, recordo, qualsevol persona pot anar, pot visitar-lo, pot pujar, i està tot molt com a obert, no té una protecció que garantisca que això no tinga més danys. Jo crec que sí, que hem passat molts anys sense... A veure, jo ho comprenc que és complicat. La situació jo crec que no és molt diferent d'altres monuments amb característiques semblants. I el fet de l'accés és un hàndicap complex. I ahir no es pot fer una pista forestal. Una per l'impacte paisatgístic i l'altra que la flora d'aquesta muntanya és molt especial també. I no queda més remei que pujar-ho conforme estem parlant d'abans. En helicòpter no hi ha altra opció.
No es pot fer una pista forestal allí. Igual per les dificultats que té d'accés, haurien d'intentar incrementar aquestes partides, perquè en això fem poquet. Veure, un castell que pots arribar amb un camionet o una furgona d'alt, òbviament no té la complexitat, perquè després els treballadors que van a treballar allà han de pujar tots els dies, eh? Són 20 minuts de pujar una senda de muntanya i 20 minuts de baixar. I no només puja el material, sinó les persones que treballen, i les persones que han de treballar-hi pues, han de tenir una condició física com a mínim normal, bé, sí. Perquè si no, no és que sigui una senda complicat, però bueno, sí, té les seues dificultats. Físicament has d'estar bé per poder pujar allí. En aquest pla director del que parlàvem, què diu que és el més urgent que necessita reparar-se, consolidar-se? Bé, el més urgent ja està consolidat, que la Torre de l'Homenatge, que vam fer l'any passat. Ara, dalt de la capella, hi ha un mur que mostra un clavi bastant, bastant important. Hi ha fotografies de l'any 50 que aquest clavi ja està. I hi ha unes pedres que veuen que han caigut. Tenim fotografies de fa 20-25 anys que es veuen també les fotografies. Però són aquestes coses que dius, vale, han estat 30 anys, però en qualsevol moment, en una ràfega d'aire important o que recolfe l'aire d'una forma concreta, doncs ho pot tombar. Això seria la part més urgent, que està just dalt de la capella. I després, altres murs que tenen perill de caure. Per a mi, el que és també molt important són les cartes arqueològiques, perquè, clar, el que està a la vista ho veiem fàcilment, però el castell necessita un estudi molt seriós, cartes arqueològiques, i treball de molt de temps. Necessites entrar ahir part d'aquesta atenció. Esperem que poc a poc vagi avançant, sí, en el temps, i anem recuperant una de les peces claus del patrimoni arquitectònic de la Vall Digna. Altra peça clau, canvia cap a Simat, encara que com a representant vostè de la Mancomunitat i com a president de... Ara és Miquel Donet, l'alcalde de Barx, perquè aquest torn rotatori que teniu els tres pobles, Benifairó, Simat i Barx, que completeu la Mancomunitat de la Vall Digna. Ens centren en el monestir de Santa Maria. Fa unes setmanes, també ho avançàvem així, un dia important per a Simat en concret, però per a tota la Vall Digna, però sobretot per a la Mancomunitat, en aquesta llei que aprovava les Corts Valencianes, una llei que protegeix i impulsa tota la conservació del monestir de Simat. Això suposa una gran satisfacció també per part de la Mancomunitat, que ha sigut molt impulsora i molt defensora de que no arribarem a un punt en què es perguera. Sí, bueno, l'aprovació de la llei és un punt important, perquè damunt estàvem en un lapsus legal. En el moment que desapareix la fundació i la llei anterior voltava tot al voltant de la fundació, aleshores hi havia pues, una inestabilitat legislativa allí que s'havia de resoldre. Nosaltres creiem que s'ha resolt bé, i creiem que s'ha resolt bé també des del punt de vista dels pobles. Mai en la vida el pes dels quatre pobles més la Mancomunitat ha sigut com serà a partir d'ara. Per tant, molt, molt satisfets en el resultat. També de que se vagi aprovat per la immensa majoria de les Corts Valencianes. És a dir, el vots a favor van fer la set de tots els grups, excepte Vox. Bueno, Vox sabrà quines raons té, sí, que no sé què té en contra del patrimoni, però bueno, és que ho expliquen, de moment queda aquesta gran majoria, que són els que han donat suport a això. Dia vostè la importància que té, no?, la Mancomunitat i els quatre pobles de la Vall Digna, perquè en aquest Consell Rector van a tindre part important en les decisions que es prenguen. Estaran representats en quatre membres els alcaldes o els seus representants de l'Ajuntament, més una persona de representant de la Mancomunitat de la Vall Digna. Això guanya importància perquè al final són els que més saben què necessita o què es pot fer o què no es pot fer o què vol la gent que es faci allí, no? Sí, a veure, jo ho he dit a la conselleria, diu, per vosaltres és el monestir, és una part patrimonial important de la conselleria, que és la propietària. Però per a nosaltres és una coseta més. Nosaltres tenim uns lligams sentimentals. A nosaltres, que allí passi qualsevol cosa, és una cosa que si és positivament, doncs ens alegra, si és negativament, doncs ens posa tristos, ens fa enfadar-nos. Per a nosaltres el monestir és una cosa també molt identitària en la Vall Digna. Per tant, si a ells els importa, a nosaltres més. I a nosaltres, òbviament, tindre la representació que anem a tindre ara els quatre pobles més la Mancomunitat era important. Nosaltres,
des d'un punt de vista tècnic, d'arquitectònic o arqueològic, pues, nosaltres, almenys jo, no tinc aquesta preparació, però saber què fa falta, que, es fa, que vagin tècnics a mirar-ho, o, a veure, farà un any i mig havia crescut una figa en el campanar. Sí. Jo, era molt curiós, però no sabem el mal que fa això per dins de l'estructura. Jo ho veia, l'alcalde Simata ho veia, l'alcalde Tamersina també ho veia, l'alcalde de Bas també ho veia, a veure, que ho veiem, és que estem allí, i si hi ha qualsevol cosa que no és correcta, doncs nosaltres és una cosa molt immediata, nosaltres ho veiem. I respecte a la programació i tot, doncs nosaltres també creiem que podem saber el que la població de la Vall d'Igna vol, però no d'una forma tancant només a la població de la Vall d'Igna, sinó fer una cosa que pugui vindre qualsevol, com està ocorrent, de qualsevol lloc, i una cosa molt oberta, però que cobrisca també les necessitats culturals de la vall. Això, necessitats culturals. Necessitats de conservació, ara que va n'hi haure també un equip que s'encarregui d'això, per fi veurem els florons en el monestir. Això va ser molt en breu, eh? De fet, l'obra... Esperem que sí, que porta molts anys que estan recuperats. Ja tenen per ficar els bastiments i tot, ja estan al monestir, és ficar els bastiments i posar-ho. Segons en diuen des de la conselleria, abans de Nadal segurament, o a principi de gener, ja estaran els florons posats, que ja està bé. Bueno, això serà per celebrar-ho també, sí, perquè sí, fa molts anys que es van restaurar, que es van guardar i segueixen ahí. No, hi estan, en una capella lateral. Per això que esperem que estiguin ben conservats després d'aquesta restauració que va fer el Ibacor. Sobretot també és una gran dificultat col·locar aquests florons on estaven. És que no és fàcil tampoc arribar fins a la cúpula del monestir. L'edifici és tan gran que els florons, nosaltres veiem menús des de baix, però si veiem les caixes, és molt gran, perquè després posat nosaltres el veiem menut i pesem molt. Això també té una complexitat tècnica. Ara, per tardar 10 anys, tampoc. Tampoc era per a tant, però s'han quedat allí. Bueno, de moment va anar aquest pas, que va ser restaurar-los, perquè si començarem ara a saber el que tardaríem. Important també en aquesta llei que s'aprova és que va ser seu d'autogovern de les institucions, que hi haurà uns premis Vall d'Igna i que hi haurà un dia de la Vall d'Igna, que ja el celebràvem en la Vall d'Igna, ja celebràvem aquest 15 de març, però potser ara és moment de que tinga més rellevància més enllà del que celebrem els quatre pobles, no? Sí, a veure, es fa de forma institucional, ja de forma que queda plasmat en una llei, i, bueno, és un dia que per un costat és de festa, és també reivindicatiu, i un moment que la gent de la Vall d'Igna, tu saps que la gent de la Vall d'Igna tenim un concepte d'identitat, de ser de la Vall d'Igna molt fort. Jo crec que va ser en la Comissió de la Cultura, parafrasejant Orson Welles, un documental famós, que alguns diuen que som de la Safor, uns altres diuen que som de la Ribera, però nosaltres diguem que som de la Vall d'Igna. Nosaltres tenim ahir... Estem en un lloc que... Bueno, nosaltres pertanyem a la Safor, però, per exemple, a Benifairó, a Hisenda té que anar a Alzira, el jutjat ha d'anar a Sueca, a l'hospital ha de vindre a Gandia. Diu, per favor, fiquem-nos tot en un lloc i no estigueu marejats a Xina. També és cert que tenim molta vinculació a la Ribera. Però bé, això... És que la Vall d'Igna es queda a mitjà camí, sobretot, si m'ha de venir a fer-ho més, entre la Ribera, a Safor, tot li queda lluny, pareix, està més lluny de tot. Sí, sí, una reivindicació seria que la Vall d'Igna mateixa es considerara comarca. I alguns serveis comarcals es poguera tindre la Vall d'Igna. Bé, això és una proposta, sense desmereixer que estem molt a gust i molt contents de pertanyar a la Safor, Safor Guionet Vall d'Igna. Safor Guionet Vall d'Igna, això és el que els de la Vall d'Igna ens agrada dir. I el que no ens agrada ja de subcomarca, no són sub. No, són Safor Guionet Vall d'Igna, sub no. I per això també una comarca al marge d'això, però això portaria uns tràmits administratius que desconeguem i seria complicat que aprovara, perquè recentment sí que la Generalitat ha aprovat un canvi de municipis que passen d'una comarca a una altra, però en aquest cas és crear una comarca nova, això ja té les seues dificultats. Per això també els tres pobles que engloben la Mancomunitat, recordem que Tavernes en Baixir fa temps, els seus motius tindria, és necessari aquesta Mancomunitat de la Vall d'Igna que formen Benifairó, Simat i Barx quan també estan inclosos dins de la Mancomunitat de la Safor?
Sí, senzillament per a cobrir necessitats que nosaltres tenim i que els altres pobles de la Safor no, o els és complex coordinar-nos amb els pobles de la Safor. Però ja nosaltres tenim una brigada forestal. Aquesta brigada forestal cobrir les necessitats de Benifairó, Simat i Barx. No sé, per exemple, el tema de tècnics. Som tres pobles menuts, anem a tindre els tècnics des de la Mancomunitat de la Vall d'Igna, el servei d'arxiver, que la gent d'això no ho coneix, però és una cosa que estem completament obligats tots els ajuntaments, perquè l'arxiu és patrimoni nacional. I si li passa qualsevol cosa greu, pues realment hi ha unes conseqüències importants. Tenim un servei d'arxiver també. I, per exemple, ara hem comprat una furgona, van comprar uns elevadors també, per a cada poble. Mancomunem molts serveis. Ara, per exemple, el tema del riu. El tema del riu és... Bueno, no podem anar terme per terme. Això, que el riu passa per tots. Una ximpleria, no? Per tant, quan anem a la Confederació, doncs anem als pobles de la Mancomunitat, des de l'Avenc, que està en Barx, fins al final del terme de Benifairó, i creiem que és anat bé, perquè si veiem el riu com està ara, pràcticament des del pas del Castell fins a Simat, està ja alineat tota la canya, en zones on s'ha reforestat ja, tenim molta fauna, i clar, tot això, si vèrem anar poble per poble, no ho haurem aconseguit. El tema també dels camins rurals, s'acaba el terme, s'acaba l'obra, però el pas del riu, el camí del Castell, el pas del riu, el riu és la fita entre Benifairó i Simat, però la Mancomunitat ara va a fer l'obra perquè no s'inunde, perquè clar, quan s'inunda, millor la gent que vol accedir als horts està una setmana sense poder accedir, o havent de pegar la volta per Simat, o de Simat per Benifairó, pues, aquesta obra la farà la Mancomunitat. De l'altra forma, com anem a fer una licitació on mig pont el faig a Benifairó, l'altre mig pont el faig a Simat, i que, per exemple, en la licitació, una empresa guanya la licitació en Simat i una empresa diferent la guanya. És que és que sí. Sofràndic, això. No, clar, és que no casa de ninguna manera. No. Al final, anar de la mà en aquest aspecte és el millor. Igual que també ha anat la Mancomunitat de la mà en el que són les activitats culturals del monestir de la Vall d'Igna, posa en rellevància el CIM, el Centre Internacional de Música Medieval, que a més ha sigut en guany premi del Grupo Radio Gandia, on Mara Aranda, la seva directora, destacava molt el paper de la Mancomunitat, sobretot el paper de vostè, no sé si com a músic pues, ha tingut especial interès. És important també tot això, igual que les visites guiades que impulsen des de Turisme de Simat, per almenys des d'ací donar-li la importància que volem que tinga el monestir. Nosaltres volem que el monestir sigui un centre cultural de referència. El fet d'apostar no només per la música, sinó també per la història medieval, és un fet que es diferencia des d'altres llocs, d'altres centres culturals. I clar, s'ha de fer sempre des de l'excel·lència. Nosaltres vam fer l'aposta, hem coordinat amb Mara Aranda, de la part interpretativa i de la part formativa també. I creiem que ens ha funcionat bé. Allò que la gent, per això aquí té que anar a veure música medieval, doncs tenim un públic molt fidel. I, per exemple, aquest últim concert, que va ser dissabte passat, no, el de l'altre mes, van vindre dos autobusos de l'Hort a Nord, només per veure el concert. I tenim espectadors que venen des d'Ontinyent, des de Castelló, des de Dénia, venen exclusivament per veure els concerts, gent de València Capital també, i algun estranger que altre que ha estat de visita, i al saber que es feien aquests concerts, han anat els professors al monestir per veure la programació. Després, les conferències del grup Arca, molt interessants també. Ho podem veure no només per la quantitat de gent que va a les conferències, sinó per les visites que tenen els vídeos, que tenen un número de visites important. I després, els concerts de jazz, que estan tinguent molt bona acollida per part del públic, i després ja fem més, però també fem algun que concert de música clàssica. Els concerts de jazz també estan funcionant molt bé. I això creiem que el que volem és crear a mig termini, a llarg termini, des del punt de vista de la Mancomunitat és impossible, però a curt termini, que és una temporada, és relativament fàcil. A mig termini, crear unes inèrcies, crear un tipus de programació, creiem que ho estem aconseguint. Ara el que seria interessant és, per exemple, en el refectori, que
que es pogueren... ahí tenim un problema ara de que no hi ha una licitació d'una assegurança per assegurar el contingut que es fica allí com a centre, un lloc per fer exposicions temporals. I creiem, ara hi ha una exposició, però ens referim a exposició d'obres d'art on hagi d'haver una assegurança important. I creiem que també podríem, per aquest costat... Clar, és que el monestir és tan gran que presta per moltes coses. Tindre un espai per a les belles arts, per a la pintura i l'escultura, que una vegada el hàndicap de l'assegurança estigui salvat, creiem que ho podem aconseguir, perquè només en autors locals tenim en compte Josep Basset, que és de Benifairó, o d'altres que puguin haver entrat, però un dels membres de l'equip crònica era de Simat. Només en el tenim potencial, sí, ja, per a poder omplir-ho. I després amb gent de la Safor i gent de la Ribera. Només en artistes locals ja tindríem un contingut molt, molt important. N'hi ha material per omplir. Sí, sí. Ara esperem també que en aquesta ajuda, perquè soles de la Mancomunitat no pot ser, ara en la Generalitat Valenciana, gràcies a aquesta llei, també es dona més oportunitat a això. Ens centra en Benifairó, on vostè és alcalde. Què reivindicacions té més com el poble? Hem vist com s'han unificat serveis, en Simat, com és el cas de la policia. Com està funcionant això? Està funcionant molt bé. De fet, les incidències han baixat, per exemple, el vandalisme, i les incidències de robatoris en els horts, en el camp, també han baixat. La protecció, per exemple, en la zona de Simat, en les pedanies, en el que són les Folles i el Pla de Corral, és major, i Benifairó, per exemple, té policia 24 hores. Això de que un té una incidència o qualsevol cosa a les 2 de la matina i poder cridar a la policia, doncs és important. El tema que a les 10 no hi haguera policia també donava peu a certes vandàlics. Al saber que hi ha policia, aquests vandàlics no anem a dir que han desaparegut, perquè de tant en tant en podem tindre, però s'han reduït moltíssim. Està funcionant molt bé. I el fet també de la policia poder patrullar en dos. És a dir, que quan hi ha una incidència no és el mateix que baixi un policia que en baixin dos. Això del punt de vista personal d'ells i d'efectivitat és molt important. És important aquesta qüestió, sobretot ara falta també si pogueren ja tindre un servei sanitari que estiguera també a l'altura, però crec que això... Des del centre de salut, nosaltres, a part que la pediatria han de tindre de forma més estable i més constant, però el que reivindiquem molt és el tema dels administratius. L'Ajuntament ha de ficar un administratiu quan no té competències ahir. És a dir, nosaltres estem pagant hores d'un administratiu quan això ho hauria de fer la conselleria. Això són competències impròpies, que ho estem fent la majoria de pobles, però això és una responsabilitat perquè estem assumint els alcaldes i els secretaris dels ajuntaments bastant important. Però com anem a deixar a la població, que és una població envellida, sense un administratiu que doni els torns? I diuen, no, per telèfon, però és que els telèfons estan col·lapsats. I a mi no m'ho té que contar ningú perquè jo ho he intentat. I els telèfons estan col·lapsats. Per tant, és impossible deixar la gent desatesa. I nosaltres reivindiquem que la conselleria faci l'esforç de ficar els administratius, que és obligació d'ells, no és obligació nostra. Clar, però al final vostè vol donar un bon servei al poble i assumir competències i un sou que no és... que no li correspon. I l'assumpció de competències és molta responsabilitat per part tant dels alcaldes com dels secretaris dels ajuntaments. I hi ha competències que diuen, bueno, això no és una urgència, això no, doncs no anem a assumir-ho perquè no podem. Però en aquest cas en concret, com a mínim unes hores, al principi del matí, ha d'estar ahir, no queda més. Del moment que, per exemple, hi ha hagut una baixa del treballador que està allí o en el període de vacances, doncs és molt caòtic allà. I hi ha que comprendre les queixes que puguin tindre els veïns perquè es queixen en raó. Però el cas és que nosaltres hem fet escrits, hem fet visites a la conselleria i de moment aquest tema no el tenim resolt, però estem parlant de la majoria de pobles menuts. Si mata, està més o menys en les mateixes condicions. Això en serveis públics, però en serveis privats comporten allò de lo dels bancs, és que serà automàtic, si han desaparegut els pobles també menuts. És un grave problema que una persona per fer una gestió tinga que anar fora de Benifairó. Sí, sí, ma mare mateixa. Ma mare, com té que anar a Simat, no se'ns hi va fer qualsevol tràmit al banc. Però això és el problema d'estar tot desregularitzat.
És a dir, les lleis haurien d'obligar a tants habitants una oficina. I les associacions dels bancs, ja que se ho arreglen ells, quin banc ha d'estar en aquests pobles i quins no. I si, per exemple, el Benifeiro, 5 dies a la setmana, 8 hores del dia, no, doncs per almenys 3-4 dies, i en pobles menuts, o millor una miqueta més, però ha d'haver un servei. És igual com molts aspectes de la telefonia. Voleu anar a Gandia, voleu anar a Cullera, voleu anar a Tavernes, heu d'anar a Simat, heu d'anar a Benifeiro, heu de pujar a Barx, heu d'anar a Potries, heu d'anar a Beniarjó. El que no pot ser és, com així guanya diners, vaig. Com ja no guanya diners, no vaig. Perquè, clar, després, diguem, és que el poble és del poble, no? Clar, sí. Sí, tenim moltíssim més serveis, però això s'ha de regularitzar, perquè aquestes empreses són empreses privades, ells van a fer diners. Això no són ONGs. Per tant, ha de ser en base de regulació. Han de donar serveis als pobles menuts, perquè després fem campanyes de per lluitar contra el despoblament, ah, però al final és tot això, les escoles, és tot un conjunt. I ara que ens centrem en el poble, repetirà vostè com a candidat de Compromís a les pròximes eleccions? No, això ja ho sabem tots els dirigents, però des del 2005, perquè jo vaig dir que dos legislatures màxim. I s'ha acabat. Sí. Hi ha substitut ja? Bé. Algun company? No volen dir-ho, estan pensant-se, ja queda poc per anar ahir. Acaben una qüestió que no té res a veure tot el que han parlat, en una bona notícia, algú que fa bandera sempre de Benifeiro, com és Guillem Ferrando. Sí. Bones notícies, la setmana passada tornava al València Bàsquet. Quin orgull, no?, per a Benifeiro, clar, tindre un jugador jove, com ell. Un xic jove i de tan molt bona persona també. Jo conec a la família, el germà de Guillem és amic del meu fill, jo soc amic de quadrilla de sa mare, molta alegria, clar, molta alegria i molt d'orgull, les dues coses. Un bon abanderat per a la localitat, sí. I per a que porti el nom de Benifeiro allà en va. Segur que té un futur prometedor. Pues Josep Antoni Alberó, l'alcalde de Benifeiro de la Valldigna, gràcies per la seva visita. Estarem pendents de tot allò que vinga ara per a conservar i impulsar el patrimoni que tenim a la Valldigna, sobretot en què de néixer a qüestió dels floros del monestir, a veure si arriben antes de Nadal, que hem parlat molt d'això molts anys, i a veure si per fi arriba el dia, i moltíssimes coses més que necessiten els pobles menuts. És a dir, si llancem una crida a que els ajuden. Vale, gràcies a vostès per haver-nos convidat. Moltes gràcies. I a tots vostès, pues els espero la pròxima setmana amb més protagonistes.